No sabia que tinguessis una veu tan bonica, Daisy. Senyoreta? Ai, si he d'enviar la carta a la Frida. Li agraden molt els contes de fades i fa poc que ha estat malalta. Segur que si li envio un conte que encara no hagi llegit mai ningú, això l'animarà una mica. Estimada Frida, com que sé que t'agraden tant els contes de fades i que has estat malaltona, t'he escrit un conte perquè sigui només per tu. El sastre de Gloucester. Parla d'un sastre molt vellet que vivia a Gloucester. En l'època de les espases, les perruques i les casaques amb faldons i solapes florides, quan els senyors duien gorgeres i volants i guardapits de tafetà guarnits amb trallelles d'or, hi havia un sastre que vivia a Gloucester. Un bon dia en què feia un fred cru i glaçador, poc abans de Nadal, el sastre va començar a fer una casaca. La casaca més bonica de totes pel casament del batlle de Gloucester i un guardapits de ras de color crema guarnit amb gasa i xanilla d'estam de color verd. Vejam, com ho puc fer per treure'n el màxim profit d'aquestes teles tan cares? Perquè, de cap de les maneres, no em puc permetre de llançar-ne ni el més petit retall. Vejam, deixa'm pensar. Uns quants tallicons que només serveixen per fer guardapits per ratolins. No, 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 no. Oh. Ei! Mireu què he trobat! Oh, rebufa! Quins retalls més preciosos! Pels meus bigotis que no recordo quan fou l'última vegada que vam tenir seda d'aquesta qualitat en aquest obrador. I guaiteu això! I encara no heu vist això. Ah, Potser en tindrem prou per... Sí, per fer-ne una casaca, però necessitarem més seda, sí? Gràcies. De seguida ho sabrem. Què diu? Ah, sí, un retall aquí, un retall allà i... més fil, sí, més fil. Sí, i la cinta de mesurar. Tisores. Agullers de cap. I de cosir. Sí, sí, i més seda, més seda. Més seda. Necessitem més seda. Més seda. Més seda. I ara, el folre. I, esclar, ja ho tinc. Just el que em fa falta, tafetà groc. Tafetà groc? Tafetà groc! Tafetà groc! Pel folre! Què? Tafetà groc pel folre! Oh! Diu que farà el folre amb tafetà groc! Què dius, tafetà groc? El mateix que hauria fet servir jo. Ah, però ja l'ha començat a tallar? Ah! Magistral, magistral! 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 Oh, la meva pobra esquena. Però ja està. Vejam, quants em porto? 1, 2, 3, 12... 12? 12. 12 peces per la casaca, 4 per guardapits... 4 peces? I 4 més pel folre. I no n'ha sobrat ni un retall. Només esclavines pels ratolins i cintes pels lirons. Ni un retall no n'ha sobrat, però ja he tallat totes les peces. I ara deixa'm pensar. Estic tan cansat. I s'està fent fos per moments. Vejam, tinc tapetes per les butxaques, punys verds i botons. I què més? Sí, ho tinc tot a punt per demà al matí, tot a punt i abastament. Tret d'una cosa, em fa falta una mateixa de fil de brodar de color de cirera.
Quin fred. El sastre vivia gairebé a tocar, a College Court. Com que era tan pobre, només havia pogut llogar la cuina d'una casa que hi havia just al costat de la porta de College Green. Els ratolins eren més afortunats i no havien de desafiar aquell fred glaçador. A través de les seves galeries i escales secretes podien córrer de casa en casa. I per tota la ciutat, sense necessitat d'haver de sortir mai al carrer. Tabalot, amic meu. Un dia ens farem rics, Però no saps com n'estic de baldat. Escolta'm bé. Agafa aquesta moneda. Són els últims diners que ens queden. Emporta't un tupí de terrissa i compra una mica de pa, una mica de llet i també unes quantes salsitxes. I tabalot, amb el que et sobri, compra'm una mateixa de fil de seda de color de cirera. Però, sobretot, no els perdis pas, ho estaria ben perdut. Hauria begut oli, i és que no tinc ni un bri de fil de seda. Amb aquest fil ens farem rics, com aquell qui diu... El batlle de Gloucester es casa al matí del dia de Nadal i m'han carregat una casaca i un guardapits brodat, folrats tots dos amb tafetà groc. Però de tafetà ja en tinc prou. No n'han quedat sinó uns quants tallicons que només servirien per fer puntes i randes per ratolins. Què és aquest soroll? Quina cosa més estranya. Valga'm Déu. És força extraordinari. Què t'hi jugues que això és obra d'en Tabalot, aquest brivall? D'allò més extraordinari. Ai, em sento tan cruixit. No sé pas. No sé pas si he fet bé confiant els meus darrers diners en Tabalot. No ho sé pas. El guardapits és tallat d'una peça de color de préssec, 21 traus de seda de color de cirera, i ho he de tenir enllestit abans del dissabte al migdia. I avui som dimarts. Ai, no sé pas si he fet bé deixant anar aquests ratolinets que sens dubte eren propietat d'en Tabalot. Ai, mareta, no me'n sortiré. Se m'ha acabat el fil. Qui hi ha? Ets tu, Tabalot. Tabalot, on és el fil?
On és el fil, Tabalot? Tabalot, no em trobo gens bé. On és el fil, Tabalot? Estic malalt. Em sembla que tinc febre. Em sento tan feble. Ai, maret, i les mans em tremolen tant. I ara com faré els brodats? M'ha de sortir un vestit preciós. He de cosir 21 traus. 21 traus? Repuntats en fil de color de cirera per abans del migdia. Abans del migdia? D'aquest dissabte. D'aquest Se m'ha dissabte? acabat el fil. Se li ha acabat el fil. I avui ja som... Dimarts. Ai, què passarà amb la casaca de color de cirera? Dimarts al vespre. Se li ha acabat el fil. I ara què farem? Se m'ha acabat el I fil. què passarà amb la casaca de color de cirera? Sí! Sí! Ui, espereu-me! I el guardapits? Brodat amb roselles i blauets. Un guardapits de ras de color crema pel dissabte, dius? Tallat de biaix. Sí, folrat amb tafetà groc. Per les noces del batlle. Ha d'estar enllestit de dissabte i som dimarts al vespre. Guarnit amb gasa i xinilla i ha d'estar enllestit el dia de Nadal. Una mica més de vida porto, senyor rector. Sou molt amable. Deliciós. Feia anys que no tastava un capó com aquest. Aquest formatge és formidable. Ens ha donat puntes i randes. De debò? Ja hi som. I hi ha perill? A l'obrador de casa del sastre al carrer de Westgate, les peces tallades de seda brodada i de ras eren damunt de la taula. Però qui les cosiria si la finestra era barrada i la porta tancada amb pany i forrellat? Què passarà amb el vestit de casament del ball? S'ha acabat el fil. S'ha acabat el fil. El fil. El fil. Què serà de nosaltres? El sastre va jeure al llit malalt 3 dies i 3 nits. Havia arribat la vetlla de Nadal. Però conta la vella història que totes les bestioles poden parlar des de la nit de la vetlla de Nadal fins al matí de Nadal. Per bé que són molt pocs aquells que les poden sentir o que saben entendre què diuen. Think it up and bake your pies, bake your pies, bake your pies. Think it up and bake your pies on Ai, mare, mareta, marona. Ai, mare, mareta, marona. Què menjarem avui per sopar? Hi ha oques al rebost i ànecs a l'estany, però els armaris del meu amo són ben buits i no hi ha mai res. Old Mother Hubbard went to the cupboard to fetch her dog a bone. When she got there, the cupboard was bare, and so the poor doggy had none.
Va, aneu a pastar franga sota d'un barranc. Saltaven i ballaven els gats i els violins, tots els gats de Gloucester. Tret de mi. Kitty alone, a merry mouse in the mill. Cook me carry, Kitty alone, It was a frothy day, oh well. Kitty alone, a merry mouse in the mill. Cook me carry, Kitty alone, froggy word, a wooing rhyme. A sword and buckler by his side. He was on his Isle set. His boots, they shone as black as jet. To catch a snail, the best man amongst them does not touch her tail. She put out her horns like a little Tyler cow, and run, tailors, run, or she'll have you all eaten now. Valga'ns Déu! I la clau és sota el coixí del sastre. So merrily marched the merchant men. There I bought a pipkin and a popkin, a slipkin and a slopkin, all for 1 farthing. 3 little mice sat down to spin. It was high and keeping. What are you worth, my fine little men? Making fools for gentlemen. Voleu que entri i us ajudi a tallar el fil? S'ha acabat el fil. S'ha acabat el fil. S'ha acabat el fil. S'ha acabat el fil. Dissabte, el ball. Ai, las, no m'aguanto dret. Però ja tinc el fil. Quin gran dia per les noces del batlle! Sí, un dia esplèndid per celebrar el casament. Bon Nadal, un dia preciós! Un dia molt bonic. Bon Nadal. Quin dia més bonic pels nuvis. Ai, las, ja tinc el fil, però no em queden forces ni temps. Amb prou feines podria cosir un sol trau, perquè ja som al matí de Nadal.
El batlle de Gloucester es casa aquest migdia. I on és la casaca de color de cirera, Surt del mig, tabalot. Deixa'm obrir la porta. Encara dec tenir febre. No em puc creure el que veig. Déu del cel, un miracle! Oh, quines roses més exquisides! I mira aquests pensaments! Oh, i quines roselles! No havia vist mai uns blauets tan bonics, però... Què és això? Quina lletra més menuda! S'ha acabat el fil. És preciós! És una casaca preciosa. Heu vist quins volants? Que bonics són aquests punts de bandes i aquestes solapes. Com la casaca del batlle. Magnífica! I quines poncelles i quines roses. Però el més aprimorat són els traus. Les puntades d'aquells traus eren tan remenudes que semblava ben bé que les haguessin fet uns ratolinets.